No et perdis ULS, Festival Barcelona Cultura. Del 5 al 9 d'octubre, descobreix el teatre, la dansa i la música en espais urbans. Més de 25 companyies de Mèxic, Alemanya, Itàlia, Argentina, Espanya, Colòmbia, Brasil, República Dominicana... Estrenes, entrada gratuïta. T'ho perdràs? Entra ja a ulls.org. Clemens, Multimedia Storage Solutions.